habitants de la fortalesa de Kowloon. En bon punt trobeu els 3 forasters, mateu-los i fàcil rebrà una recompensa. No penso permetre que els deixeu escapar! Ja som aquí. Ja ho teniu clar, el que penseu fer ara? Què més podríem fer? Pel més que truquem al senyor Taylor i tornem a l'hotel. Oh, el que faltava. Em sembla que he perdut el mòbil. Què? Ostres. Xun-Li, tu que ets d'aquí, saps on som, més o menys? Ho miro. Que es veu des d'aquí, al nostre hotel? No, però aquella llum d'allà ve de la torre del rellotge de l'antiga estació de Kowloon. Per tant, l'hotel ha de ser cap allà. Molt bé. No sé si hi arribarem, però hem de mirar d'anar-hi corrent. Ei, que no és tan fàcil com et penses. Hi ha molts quilòmetres des d'aquí fins a la sortida. Ens costarà molt arribar-hi. Ja, però no ens podem pas quedar aquí. No ens vindran a rescatar. L'únic que podem fer és córrer sense parar. No perdem temps. Som-hi! Sí. M'imagino que vosaltres sou els forasters que heu invadit el nostre territori. I tu deus ser el cap de la banda, suposo. Sóc en Serpent Negre, el cap de la banda de les serpents negres voladores. Bé, ara que ja hem acabat amb les presentacions, per què no ens deixeu passar? No, no passareu. Ken, és evident que no ens deixen passar perquè som la garantia d'una gran recompensa. Te'n recordes? Aparta't d'aquí, Xun-Li, vés a amagar-te per allà. Ja la tens. I ara una altra. Això sembla una pel·lícula. Tens
Genial! Sou invencibles. Maleïts siguin. Aquest parell no són pas principiants. 야택 유타동 회대 조호 진당의 준비 윤모 대진 실직. Què ha dit ara? Jo no he entès res. Ha dit que us prepareu per una tècnica de combat letal. I què coi deu ser? Prepareu-vos, ara sabreu per què ens diem la banda de les serpents negres voladores. Compte, que ja tornen! M'estic començant a avorrir amb vosaltres. Que no sabeu fer res més. Ara ja només deu quedar el cap de la banda, el serpent negre. El paio no ho fa gens malament. Ostres, ara sí que ho començo a entendre, que li diguin serpent negre voladora. I tant. Prepara't per rebre el cop de l'huracà! Cop de l'huracà! Molt bé, nois, enhorabona, sou els millors. Vinga, toquem el 2. Sí, de debò? No m'ho crec. Que sí, home, no t'enganyo. Oh, vinga, va. De veritat, de debò. Ja ho veurem, ja ho veurem.
Caram, tu, d'això en dic jo donar una benvinguda brutal. Us penseu que sortireu vius del territori de la banda d'hoquei diabòlica? La recompensa pels vostres caps ja és nostra. No pareu! Continueu disparant! Desfem-nos d'ells. Què, nois? Toquem el 2? Estic segura que ens falta molt poc per arribar a la sortida. Mireu allà! Allò d'allà baix ha de ser la sortida! Rendiu-vos, d'aquí no en sortireu vius. Sodoma, Gomorra, mateu-los! M'alegro que tingueu ganes de lluitar. Estava cansat de córrer tant. A més, no està gens malament que cadascun tingui un rival. Xurli, tu mira tu des de fora. Sí. Preparat? I tant. Ken, Ryu, lluiteu com sempre. Que en sou d'estúpids? No sabeu que en Sodoma i en Gomorra són impossibles de vèncer? Gràcies per avisar-nos. Així ens ho prendrem més seriosament. Som-hi! Molt bé, continueu així. Vinga, derroteu-los d'una vegada. Ja n'hi ha prou. Si no feu el costigui, no dubtaré ni un moment a volar-li el cap a aquesta senyoreta. És un canalla. No us mogueu!
fet molt bé. Sí, has estat fantàstica. Gràcies. Senyors, acaba d'arribar en Taylor per salvar-los. Ja poden estar tranquils, que jo m'encarregaré de tots. Que n'arriba a ser d'exagerat. Els mataré. Aquests no sortiran vius de la meva fortalesa. Sou meus! Sun-Li! Estàs bé, Sun-Li? T'ha passat res? Déu meu, senyor. Quina filla que tinc. Si fas de guia turística de Hong Kong, a veure com s'entén que hagis portat els teus clients justament a la fortalesa de Kowloon. És el punt més conflictiu de tota la ciutat. Què? No hi tens res a dir? Encara sort que el senyor Taylor ha avisat a temps la policia, si no, no sé pas com hauria acabat tot això. Si tornes a provocar un altre incident com aquest, no deixaré que continuïs fent aquesta feina. Ha quedat clar, Sun-Li? Ha quedat molt clar, pare. Caram, caram, quina sorpresa. O sigui que el teu pare és policia, Sun-Li? Sí, m'agrada donar sorpreses. Gràcies pel recorregut que ens has fet avui. Suposo que demà ens tornarem a veure. Espero que ens portaràs a un lloc encara més divertit que la fortalesa de Kowloon. Home, si voleu, guaiteu això. Segur que us agradarà. Què us sembla si demà us porto el rodatge de la pel·lícula protagonitzada per la nova estrella del cinema d'acció, en Fei Long? És en Fei Long. Mare de Déu, no em digueu que també coneixeu en Fei Long. L'hem vist en revistes. Doncs no en tenia ni idea que el Fei Long també fos conegut als Estats Units. I tant, és molt conegut.